demanen adquirits un canvi d'escola. A nosaltres ens van educar d'una manera per a respondre de la societat del moment, la societat industrial. Ara, en canvi, estem a la societat de la informació i la informació la tenim tot a l'abast. Els nens volen un altre canvi i aquí les TIC i TAC tenen molt a veure. Amb les TIC i TAC s'aprèn d'una altra manera i, conseqüentment, s'ensenya d'una altra manera. L'escola ha de deixar de ser lineal, l'aprenentatge ha de deixar de ser lineal perquè ells mateixos busquen unes xarxes per a l'aprenentatge i de manera cooperativa poden treballar millor. Per tant, penso que és molt important remarcar que noves tecnologies a l'aula sí, i en majúscula, però sempre que porti cap a l'aprenentatge i l'èxit educatiu de l'alumne. I per tant, és molt important l'ús responsable de les TIC i TAC.